Sant Cugat està en fase d'excepcionalitat per sequera. Les restriccions se centraven fins ara als usos agrícoles i industrials, però ara ja afecten els usos lúdics, el rec de zones verdes i l'ompliment de piscines. Tenint en compte que la nostra ciutat és la que més piscines té per habitant de tota Catalunya, una per cada 20 persones, aquesta és una mesura que ens afecta especialment. Però què opinen els santcugatencs de les restriccions? Estan conscienciats de la importància de l'estalvi d'aigua per arribar a l'objectiu dels 230 litres per persona i dia? Faig el mateix que faig sempre. La dutxa que sigui curta, tindrà poc... El que passa que sí que és cert que aquí a l'Ajuntament jo aviso cada dia perquè rieguen i per al carrer baixa l'aigua contínuament i no passa res. Bueno, reduir el rec del jardí, evidentment, i sí, seguir amb les mesures de consumir el menys possible. Quan em vaig a dutxar, abans que surti l'aigua calenta, tinc cubells d'aigua i els omplo fins que no surt l'aigua calenta i això ho utilitzo per fregar i per tot. Les dutxes, mentre ens dutxem ja no parem l'aigua. Vull dir, coses d'aquestes així com molt bàsiques, ficar rentadores plenes, rentaplats plens... Ja et dic que just has trucat algú que és superconscient amb el tema de l'aigua. Aviam, de moment tampoc no gaire, però tampoc no... Bueno, rentadores i així en poso menys i sí, intento gastar el menys possible. No, perquè ja ho fem de sempre. Intentem posar pocs rentadores, quan ens abonem, tanquem i... O sigui que... Tot no ha canviat res perquè estem iguals. Optimitza al màxim els recursos, vull dir que què faig? A veure, faig servir l'aigua però no la malmeto, no la llences. Vull dir, faig servir bàsicament la que necessito, però això ja ha sigut un hàbit de sempre. Jo us diria que en general no és que haguem fet un canvi d'hàbits gaire gran, però que intentem pues, consumir el mínim d'aigua necessari per fer allò que necessitem, tot en eco si podem i el que no, pues, a la mínima estona. La verdad es que no, yo bebo bastante agua, pero bueno, es lo típico que tienes la osmosis en casa y un tarrito en la nevera. Y luego, pues bueno, ducha cada día y lo típico, un poco más de lo normal. Pero tampoco soy una persona que gasta demasiada agua de por sí, día al día. Bueno, suposo que és un problema també de responsabilitat de personal, no? En el sentit de donar-se'n aquest problema. Suposo que també hi ha un problema important, no sé si local aquí, de manteniment de les xarxes i evitar les fuites i les pèrdues d'aigua per les infraestructures i bueno, intentar mantenir el mínim el consum i esperar que la cosa millori. Si són tres i no gastem gaire cosa ara, o sigui, gastem molts de diners amb l'aigua perquè està molt cara, però sempre estem pendents de l'aixeta, no deixar-la oberta i ja tot estic dient de les dutxes que siguin més curtes i els abones tallar i tornar a posar-la després, coses així. Posar menys rentadores, intentem posar, bueno, ara perquè ens hem quedat amb menys gent a casa, pues el rentavaixelles, posar-ho quan està a tope, no intentar fregar perquè gastem més aigua que el rentavaixelles si està tot ple, coses així, perquè com no tenim per regar plantes i tal, només les de la terrasseta, tampoc gastem gaire. No cal caure en extremismes, perquè no, però sí optimitzar una mica el recurs, vull dir, allò de les aixetes obertes i tal i qual, banyera, doncs, bueno, en una situació excepcional, reaccions excepcionals, fem servir la dutxa, vull dir, no vol dir que no et rentis, no? Però per lo menos, en fi, hi ha un grapat de coses que rentadores, posar-les plenes, no mitja rentadora, tot aquests serveis que consumeixen molta més aigua, això per començar. El que trobo també injust és que per aquesta manca d'aigua es deixin de regar plantes, per exemple, general. Vull dir, es tracta de posar una mica el fil a l'agulla. Hombre, yo diría también que es un poco lo típico a lo mejor de ducha en vez de baños y esas cosas, pero bueno, aparte de eso, la verdad no es algo que yo me haya planteado per ara. Coses d'aquestes que jo et diré, a la meva opinió, em sembla bastant irrellevant sabent que hi ha canons de neu disparant neu als Pirineus i que nosaltres en general posem de la nostra banda sabent que els canvis individuals suposen molt poc perquè hi ha qui es dedica a consumir tanta i tanta aigua que el que nosaltres fem és irrellevant. Per tant, et diria quasi que el que fem per l'aigua és organitzar-nos i denunciar el que fan els rics d'aquest país amb els recursos de tothom. Es tindran que fer restriccions d'alguna manera perquè és que
La cosa és que no va bé, perquè no plou i no hi ha aigua. La veritat és que no sé per què els parcs estan fets pols, no es rega, des de fa molt de temps s'estan fent malbé tot i no sé, els arbres cauen, la gespa està feta una porqueria, no ho sé, això sí que la veritat és que no ho sé. No es rega, ja tampoc es rega, o sigui, és que no sé què podem fer. Intentar, doncs, bueno, poquetes coses de casa, una altra cosa, i l'Ajuntament tampoc crec que pugui fer gaire cosa. Pues, ens toca a tots, vull dir que al final jo crec que és millor tenir aigua per consum humà que no pas pel tema de les piscines, vaja. I jo vic en una zona comunitària, tenim aigua salada, però si no tenim piscina aquest any, doncs no tenim piscina i al mar, vull dir que al final cap problema. Hombre, algunos límites yo creo que sí que se podría poner, ¿no? Porque yo creo que hay gente que a lo mejor sí que la cuida demasiado, la reina demasiadas veces y demás. Mientras se mantengan unos mínimos aceptables, yo creo que ya está bien así. Pues, que, en fi, sí, és un luxe que en aquests moments pues, suposo que no ens podem permetre. No és el meu cas, però evidentment, sí, el consum deu ser notable. Bueno, també he entès que si se regeneraven l'aigua sense tenir que reomplir-les, etc. Podria funcionar, però suposo que sí, que en un moment donat, si la cosa va pitjor, doncs encara serà tallar del tot. No? Que hi ha un problema de classe amb la moguda de l'ecologisme, jo crec que és claríssim, que és que hi ha qui no està disposat a renunciar a una vida còmoda. I per sobre, o sigui, aquest punt de no entendre que les vides d'uns i els privilegis d'uns s'aposenten sobre el treure o fotre mà a coses que són de tothom, que és un bé comú com hauria de ser l'aigua. A tots ens tocarà sacrificar-se una mica, però bueno, estem sent mal acostumats a la llei del mínim esforç.